jo estic reivindicant un dret, que per mi és un dret democràtic i que el té qualsevol persona que viu en aquest país, independentment del que senti, d'on hagi nascut, de si té més pressa o en té menys. Jo ho situo, per tant, en l'àmbit del dret i se'ns està negant l'exercici d'un dret que, al meu entendre, des de la perspectiva dels drets col·lectius, hauria de ser un dret fonamental, inalienable i que, evidentment, no hauria de ser suspès i ningú hauria de tenir la capacitat de suspendre'l, excepte que aquest algú tingui zero credibilitat democràtica i zero contingut democràtic en els seus plantejaments. L'altra cosa és que jo crec que el comptador polític del país no es posa a zero amb l'aparició de Podemos. És a dir, no he volgut dir això. No, però tu dius, s'ha de reconèixer que hi ha 71 diputats, que hi ha 5 milions de vots, que han contribuït a generar uns llaços fraternals amb l'Estat. És important que la gent de l'Estat vagi identificant també la necessitat de reconèixer aquest dret i per tant això és positiu i això és lent. Això d'alguna manera és una foto fixa del que ha fet Podemos o com ha contribuït Podemos en aquest debat i que és positiu, evidentment. Però és que el catalanisme polític d'aquest país intenta convertir l'Estat en un estat federal des de fa més de 200 anys. És a dir, aquí hi ha hagut molts intents de democratitzar l'estat espanyol, que venen de molt lluny i que venen de forces o de corrents polítics que disten del nostre, però en tot cas l'aposta pel federalisme o el que va significar la Primera República a l'estat espanyol o el que significa d'alguna manera també la Segona República és això, la voluntat de contribuir des de Catalunya a democratitzar l'estat espanyol. Per tant, aquesta lluita democratitzadora arranca de molt lluny, amb la qual cosa a mi em sembla que respondre a aquesta lluita amb seguim esperant a que es produeixin unes majories a l'estat espanyol té dos problemes. Un, que no estem en una lògica temporal, sinó que ens hem de moure en una lògica de voluntat d'exercir un dret, i l'altre és que tot el reconeixement al que ha fet Podemos, però hi segueix havent 2/3 parts del Congrés espanyol que són búnquer, que són negació de drets, que no tenen cap voluntat, i ho estem veient cada dia, de reconèixer que ens puguem expressar lliurement, ja no només en relació al dret a l'autodeterminació. Davant d'això tenim dues opcions. Dir, seguim construint, a veure si algun dia aquestes 2/3 parts són una mica menys i a veure si algun dia aquesta fraternitat s'extén al conjunt de l'estat espanyol, o tenim una altra opció, que és dir, reconeixem el dret i fem el possible perquè s'exerceixi. Perquè a més és real que la ruptura amb l'estat espanyol per part de Catalunya contribueix a democratitzar de facto l'estat espanyol, perquè esquerda la construcció que es va fer a la transició que negava els drets dels pobles que tenien al seu si, perquè és obvi que obrint un procés constituent a Catalunya obres ments, obres possibilitats i obres oportunitats. Pot no sortir-nos bé, nosaltres també. Però estem en un terreny de joc de possibilitats, com a mínim, de capacitat d'imaginar, de plantejar, de canviar regles del joc. A l'Estat no, a l'Estat està tot tancat. Tu parlaves del dret... Clar, ens preocupen moltes coses, nosaltres vam néixer preocupats i ens preocupen moltes coses. I justament ens va preocupar en el seu moment que el que es convocava el 9-N era una consulta, no era un referèndum. També ens va preocupar que es jugués en determinada manera amb la llista única per convocar eleccions. A nosaltres ens han preocupat moltes coses i hem discernit moltes vegades de l'estratègia que seguia els altres espais independentistes, així ho hem dit. Però més enllà d'això, perquè podríem fer l'històric i jo crec que ara tampoc no és l'objectiu, perquè insisteixo, cada vegada que hi ha hagut algun fet que ens ha desagradat o que no hem compartit ho hem expressat, jo crec que ara l'horitzó que tenim al davant és un altre. I és que hi ha un compromís de convocar un referèndum en aquest país com a molt tard al setembre d'aquest any. I que a més tu que parles de l'estratègia i de traçar l'estratègia conjuntament, vosaltres justament, la força, el grup parlamentari en el qual tu pertanys, va dir plantegem un referèndum acordat amb l'Estat com a opció, i d'aquí en neix una mica de la combinació de fer un referèndum com a molt tard al setembre i intentar acordar-lo a l'Estat, en neix una nova cimera del referèndum
en què hem vist que d'alguna manera se li intenta encara donar recorregut amb aquesta via pactada amb l'Estat. Nosaltres ho hem dit, no hi confiem en aquesta via pactada. Jo crec que no hi confia ningú, absolutament ningú. I ara mateix, avui, sabem... Avui i ahir, és igual, vull dir, jo crec que no fan falta, diguéssim, més expressions de cap instància judicial, ni estatal, ni política per saber que això no serà possible. Tot i així, com que som conscients que el dret a l'autodeterminació no l'escriuen els partits, tot i així, com que no volem partiditzar un repte de país que s'escapa de dinàmiques i s'ha d'escapar de dinàmiques partidistes, cosa que hem criticat justament en altres ocasions, nosaltres diem, som en la cimera del referèndum, no confiem en el referèndum pactat, però hi som. A canvi, demanem que quan es constati per enèsima vegada que el referèndum pactat amb l'Estat no és possible, vosaltres hi sigueu. Ens sembla de mínims perquè és que si no estem jugant a una altra cosa que no és la defensa del dret a l'autodeterminació. Si nosaltres tenim un estat que no el vol fer efectiu, l'haurem de fer efectiu nosaltres. Amb dificultats, és obvi, nosaltres no les hem amagat mai. Judicialització de la política, encausament de persones i el que pot venir, i això fem front, però és que no fer front a això és sumar-te a la trinxera del que n'hem anomenat búnquer del 78, de l'unionisme, de la manca de democràcia, digue-li com vulguis. I afegiria una cosa més, independentment del que digui el senyor Junqueras o el senyor Amat o de la consideració que podem fer del senyor Puigdemont, és que jo crec que la virtut de tot això és que hem arribat aquí per la gent i que moltes vegades les veus partidistes emboiren plantejaments que van molt més enllà dels partits, que són molt més amplis i que tenen un suport molt gran. I en aquest país hi ha una majoria de gent que creu que tenim el dret a decidir. I ja veurem, esperem, nosaltres ho esperem, que hi hagi una majoria de gent independentista que s'expressi en el sí. Per tant, les trinxeres estan molt definides. O totes ens assumem i fem costat a aquestes persones anònimes, la majoria, que volen fer efectiu aquest dret, o no, o ens quedem analitzant les estratègies de determinats partits perquè treguin més o menys diputats. Nosaltres hem triat. Nosaltres estratègia partidista no en farem i nosaltres càlculs electorals no en farem. Nosaltres hem vingut aquí per estar a disposició d'un procés d'autodeterminació d'aquest poble. Vull dir que la virtut de tot això és que no hi ha equivalència en el context immediat europeu d'una mobilització popular que reclami el que s'està reclamant aquí. I citant a Fontana, perquè és un dels vostres referents, nostres també, i també el llegim dilluns mateix, l'entrevistaven arran de la presentació del nou llibre que acaba d'escriure, que aquest home no sé com té tant temps d'escriure, perquè a més escriu uns llibres que són immensos, i deia, parlava de l'extrema dreta i com l'extrema dreta augmenta de forma absolutament alarmant en molts països d'Europa. I parlava justament de cop la indignació, l'atur, la precarietat, la manca de perspectives, d'horitzons i de canvi situa a la gent a vegades amb lògiques populistes, xenòfobes, racistes, conservadores i reaccionàries. Aquí això no passa. En part perquè el cansament, la indignació, la impugnació que fas al règim, als partits polítics, el desgast, tot això s'està canalitzant a partir d'un motor il·lusionador de dir potser poden canviar les coses, podem fer que les coses canviïn. I jo crec que la clau està en situar-nos en aquesta lògica. Tenim l'oportunitat de ser avantguarda democratitzadora en un context europeu on l'extrema dreta avança de forma preocupant. I el Tribunal Constitucional tindrem en contra, la Unió Europea probablement també i el senyor Hollande probablement també. Però és que no fem això mirant el senyor Hollande, sinó que fem això mirant els indígenes de la República, no fem això mirant a la Unió Europea i els seus mandataris, sinó que fem això mirant els camps de refugiades i fem això pensant en la gent, la d'aquí i la d'allà. Està clar. Sí, nosaltres també ho mirem i jo crec que... I nosaltres no us concebem com un problema. És a dir, a mi també d'alguna manera em sap greu i em cansa que es pensi que el problema major en aquest país és l'espai dels comuns o és Podemos. No, el problema és la manca de democràcia a l'estat espanyol, l'adversari i l'enemic és el Tribunal Constitucional, els fiscals de l'Estat i el Partit Popular, Ciutadans i el PSOE, i aquí tenim una possibilitat d'aliances, i això ho tinc claríssim. És a dir, mai sentireu de la nostra boca que sou l'enemic, que sou el problema i que us venim a combatre. Vagi per endavant això. Ara, nosaltres ens hem emplaçat a fer un referèndum que el volem vinculant, que s'ha dit que ha de tenir
garanties i que per tant ha de tenir els seus efectes. I totes les forces polítiques que defensem el referèndum estem d'acord en això. Haurem de fer una campanya, alguns la farem pel sí, d'altres potser la voldran fer pel no, i en la campanya cadascú expressa i diu per què opta per cadascuna de les opcions. Nosaltres en aquesta campanya us hi volem veure, perquè independentment de quina sigui la vostra opció, segur que tindreu raons per explicar per què creieu que la gent ha de votar que sí o que no. I a partir d'aquí, que jo crec que és un altre dels vostres plantejaments fundacionals, perquè vosaltres dèieu volem que s'engeguin dinàmiques de procés constituent no subordinats al que passi a l'estat espanyol, doncs jo crec que la gran trajectòria mobilitzadora del referèndum és justament, a part de les garanties i del seu efecte vinculant, és que obri un procés constituent, que hem dit de forma reiterada que no ens satisfà el que va ser la transició espanyola i que no volem que una Constitució catalana es decideixi amb uns quants juristes en un despatx tancat responent als interessos de sempre. Creiem que aquest país, per la seva composició, per la seva trajectòria i per les seves ànsies de canvi, pot generar unes regles de joc absolutament noves, transformadores i veritablement d'acord amb els interessos materials de la majoria de la població, que en aquest país és bàsicament treballadora. En això vosaltres també heu de ser uns aliats perfectes. A partir d'aquí, jo crec que és tan senzill com clarificar, ens volem posar a treballar en el referèndum, volem treballar perquè tingui les millors garanties, volem treballar perquè sigui vinculant, ens implicarem en una campanya pel sí o pel no i a més estem convençudes que si guanya el sí aquest país té una altra oportunitat que és obrir un procés constituent que decideixi les regles del joc. Jo crec que ara en el terreny en el que ens movem és aquest. Per què aquest cop sí? És un compromís polític que hem adquirit. Com a mínim nosaltres quan adquirim un compromís polític és per complir-lo. Nosaltres sí, però nosaltres hi ha entenem altres que els altres representants d'altres forces polítiques que integren Junts pel Sí han assumit un compromís polític per complir-lo. I nosaltres voldríem que vosaltres també l'assumíssiu per complir-lo. Que deixéssim d'identificar el referèndum com un instrument de cap partit, que identifiquéssim el referèndum com un instrument democràtic que és potestat, que és propietat de tothom, que si totes el treballem tindrem més possibilitats encara de que sigui fet amb garanties i que sigui fet vinculant i que a partir d'aquí acabem amb l'etapa justament de que hem identificat el procés al servei de determinats interessos i que identifiquem que la democràcia no pot estar al servei o que no pot ser moneda de canvi d'altres qüestions que tenen més a veure amb interessos de partit. Que no vull pensar que perquè les enquestes electorals donen ascens a determinades forces polítiques, aquestes no es volen moure del taulell perquè ja els hi va bé pujar en escons. Perquè pujar en escons o pujar en diputats en una autonomia intervinguda com la catalana, a part de fer gestió i a part de poder fer carrera política, no ofereix gaire res més. I que estem en la possibilitat de celebrar un referèndum i de deixar clar que el referèndum és de tots i de totes i que està en les nostres mans de fer que no sigui moneda de canvi de res i que no sigui arma llancívola contra res ni contra ningú. En tot cas, qui tenim en contra segur és l'Estat. Qui tenim en compte segur són determinats interessos econòmics que també coincidim que anem a combatre. Per tant, jo crec que és que ja no hi ha excuses, que l'únic que ens queda és fer-ho possible, fer-ho efectiu, anar-lo a guanyar i obrir un procés constituent que tant de bo faci que no hi hagi mai més polítics que s'omplin les butxaques, que tant de bo faci que s'aturi la destrucció sobre el territori, que tant de bo faci que es parin d'assassinar dones cada dia i tantes coses que compartiríem i que estic segura que una majoria d'aquest país comparteix. Bé, doncs,